La cursa solidària organitzada per l'Institut Pla Marcell de Cardedeu té un preu per quilòmetre, però aquest preu no és un cost d'inscripció, sinó la quantitat que els padrins de tots aquests joves pagaran per cada quilòmetre que facin durant la cursa. I els beneficiaris tampoc són ells, sinó les associacions Save the Children i Pati de Pedres. Una cursa on l'esforç dels joves té recompensa directa en forma de donació. Mira, Pati de Pedres és una associació de voluntaris independents que van confluir, ens vam trobar per casualitat aquest estiu a Grècia, en un camp de refugiats que es diu Basilicà, que està a prop de Salònica, al nord del país, i on vam intentar anar a tractar de donar un cop de mà a totes aquelles famílies que estan allà retingudes, que han sortit d'una guerra com és la de Síria o la d'Iraq o la d'Afganistan fins i tot, i no tenen manera d'arribar a Europa a trobar una feina, una casa i menjar per la família. Aleshores, a partir del moment que vam coincidir allà una sèrie de voluntaris, principalment tots de Catalunya, vam trobar que quan tornéssim aquí havíem de seguir fent feina. La sistemàtica de les donacions es convertia en un al·licient perquè els joves de l'Institut posessin el màxim esforç en el nombre de quilòmetres totals. I és que més quilòmetres recorreguts, més quantitats s'aportaven a la donació. Bueno, els nanos han de fer voltes aquí al voltant de l'Institut, la distància és un quilòmetre cada volta i els diem que han de comptar les voltes durant una hora i han de trobar un padrí i aquest padrí els subvenciona el quilòmetre. És a dir, que si fan, jo què sé, 6 quilòmetres, cada padrí pot pagar 2 euros, doncs tindrem 12 euros. Jo, bueno, tinc un problema d'esquena i amb tots els ànims que m'han estat donant els companys i tot això, he acabat fent 8 voltes i m'ha agradat molt. Ara caldrà recaptar tots els diners en funció dels quilòmetres fets i segons el preu que cada corredor ha acordat amb els seus padrins. Una iniciativa solidària on cada passa transformada en quilòmetres també compta.